Wenzhou és una ciutat situada al sud-est de la província de Zhejiang, a la Xina. Ocupa una àrea total de 11.684 quilòmetres quadrats i la seva població és de 7 milions d'habitants. Aquest mapa és de la Xina. En aquesta imatge es veu Wenzhou a la Xina. Aquesta imatge és de la bandera de Xina. La moneda de Xina és el yuan. Wenzhou és un important port comercial. És un important port de comerç internacional. Avui en dia segueix bastant ben conservat. La ciutat de Wenzhou és també molt coneguda, ja que és el lloc d'origen de nombrosos emigrants que viuen a Europa i als Estats Units. Els habitants d'aquesta ciutat són gent emprenedora que té restaurants o botigues. El budisme és una doctrina filosòfica oriental. Aquesta filosofia va començar a l'Índia i es va escampar a l'Àsia central, al Tibet, al sud-est d'Àsia, la Xina, Corea i el Japó. Avui en dia el budisme també és popular en el món occidental. Es calcula que hi ha entre 230 i 500 milions de budistes al món. Aquest és un vestit típic de Xina, de fa molts anys, que es diu qipao. Aquí veieu un grup de noies que porten el vestit típic de Xina, qipao, i estan preparades per una cerimònia religiosa. Aquest plat típic de la Xina es diu xiaolongbao. Aquesta imatge és un plat dolç. Es diu tangyuan. Aquí es presenta un conjunt de plats típics de la Xina. L'arròs és el plat més conegut de la Xina. En Yao Ming és un dels jugadors més famosos del bàsquet internacional. És molt conegut per la seva alçada, fa 2 metres 29 centímetres. Aquesta imatge és de l'os panda, és típic de la Xina. Jo vaig néixer a Wenzhou el 17 de juliol de 1995, en una ciutat molt gran, on circulen molts cotxes i viu molta gent. Wenzhou és molt important perquè són especialistes en la producció de sabates.